I Calvià va acabar dissabte passat les seves festes de Sant Jaume. Els calvianers tancaren la festa amb les cada vegada més exitoses Olimpíades Pageses, una competició on hi participaren 80 persones i que enguany va estrenar Estadi Olímpic. Poc puntual, passades les 4:30 del capvespre, arribava al carrer Major de Calvià el Comitè Olímpic Calvianer amb la flama olímpica. Començava la desfilada de la 80ena de participants a les Olimpíades Pageses, que fins aquell moment havien estat esperant i preparant-se. Enguany hi ha un parell de sorpreses perquè els altres anys se feia aquí en el carrer Major, enguany se fa un rostoi que hi ha aquí de vora, m'han dit que han fet unes pistes americanes calvianeres. És passar-s'ho bé, però és que el coll és molt dolentot i no es fa fer unes proves molt dolentes. L'any passat després de Vira Cruz se va fer i va ser escandalós, va ser molt guapo. I enguany hem d'anar a tope. Són les guanyadores de l'any passat. Aposta anem un poc més lluentes, sí, perquè me'n vegin més. Nosaltres som el 596 de Calvià Vila. Llavors que enguany heu de fer matxi, no? Enguany hem de guanyar, perquè l'any passat van quedar de res. Són 4 germanes, i en principi eren les 4 germanes, però una molt va deixar i molt va adoptar en Xisco, a les altres 3. El que els espera als participants de les Olimpíades Pageses de Calvià és això, un estadi nou de trinca estrenat enguany per la festa. En principi han de sortir, corrent cap aquí, sortiran tots els corredors cap aquí, se ficaran dins aquesta fresc que hem fet d'aigua, després han de passar per un serradís que hem posat amb unes cindris, han de fer la volta, passaran per aquí tablós, han de passar un sac de robes de 25 quilos, després han d'agafar la rula aquella de palla, l'han de dur fins a aquell costat i tornar-la, després la següent prova seria amb una carretilla, han de fer zig-zag fins a arribar a aquella costeta, que estarà prenent sabó, que l'han de pujar i baixar, i al final serà pujant aquella corda i tocar una campana. Brut, em sembla brut, molt brut. Això és tipus Grand Prix amb humor amarillo, me lo venim a passar bé, a liar-la. Mos han de rebossar un poc per la terra i no sé, dur trossos de palla. Passar allà avall no és el mateix que veure d'aquí a dalt, Podíeu baixar tots, Hi havia moltes pedres, si no se trobava la cuera, jo ja, vamos, però està bé. Aigua, terra, sabó, serradís, garroves, síndries, palla... Són els ingredients d'unes Olimpíades Pageses amb les que deixem els calvianers anar fent i batent rècords.